La roda de premsa d'avui és per aquest balanç de legislatura, aquest balanç d'estos 2 anys de govern del Partit Popular a la nostra ciutat. Com bé sabeu i com ja hem dit moltes vegades, estos 2 anys, des que a la nostra ciutat entrava el govern del Partit Popular, s'iniciava una nova situació política. Una majoria absoluta d'un Partit Popular que accedia al govern amb la maleta plena de promeses i de bones intencions, promeses i bones intencions que 2 anys després encara no han vist la llum. Ara, això sí, el senyor Torró una cosa sí que s'ha preocupat de deixar-nos ben clara durant aquest temps, i és que en aquesta ciutat qui mana, qui fa i desfà al seu gust, li pese a qui li pese i siga bo o roïn per a aquesta ciutat i els seus ciutadans, és ell, el senyor Arturo Torró. I és que el govern de majoria absoluta del Partit Popular és una gran estafa per al nostre grup de compromís, per a aquesta ciutat i per als seus ciutadans. El deteriorament de la situació econòmica amb l'alarmant creixement de l'atur, la degradació de la representació política duta fins a l'extrem, les contínues agressions al nostre medi ambient, polítiques de pujades d'impostos o retallades, han portat amb elles el creixement cada dia més de la indignació ciutadana a Gandia. Hem arribat, 2 anys després, en aquesta ciutat, al màxim de totes aquestes coses que us he anomenat. Jo em centraré en 3 qüestions determinades, parlaré d'ocupació, d'aquest deteriorament de la classe política i de les agressions al nostre medi ambient, i després ja Facundo s'estendrà un poc més en la resta dels aspectes. Si parlem d'ocupació, la nostra ciutat té en aquests moments el major índex de persones sense cap tipus de feina de la història. Allò, si recordeu, de l'hora empleo o del més treball i menys impostos dels que ens parlava el senyor Torró i el Partit Popular en campanya electoral, abans d'accedir a aquest govern, s'ha quedat 2 anys després en pura fal·làcia, en pura mentida. A la nostra ciutat, avui sols tenen possibilitats de trobar feina els que tenen carnet del Partit Popular. Mentre la totalitat de membres de l'executiva popular i els amiguets del senyor Torró ocupen llocs de treballs públics, incrementant a ritmes vertiginosos la xifra d'enxufats en aquest ajuntament, cada dia que passa són més el nombre d'aturats, arribant ja quasi a la xifra de 10.000 persones, un 13% del total de la població, que, com dic, no tenen cap tipus de feina. Si parlem del deteriorament de la classe política, jo crec que aquesta legislatura, per al nostre grup de compromís, passarà a la història com a exemple de destrucció de les formes democràtiques d'actuar que tant ens havien costat aconseguir, de la major falta de respecte i males formes, del ninguneig constant al treball de representants de l'oposició o de la total i absoluta falta de transparència i d'informació en la gestió diària. I és que aquesta majoria absoluta d'aquest govern del Partit Popular no ha vingut sola, ha vingut acompanyada d'un model de gestió típic de la més rígida de les dictadures possibles. En aquesta ciutat, amb el PP al seu front, no cap el diàleg ni l'intercanvi d'opinions, tan sols cap la imposició i l'obligatorietat dels membres del Partit Popular i del seu alcalde al front. I per últim, què dir-vos del nostre entorn, del seu valor mediambiental i de la seva venda al més pur estil mercantilista. Durant 2 anys no hem parat d'escoltar propostes i projectes que, lluny de defensar i protegir el nostre entorn, el que pretenen és la destrucció dels nostres paratges, tals i projectes com heu escoltat del camp de golf a la Marzal o a Marxuquera i l'urbanització de la platja de l'Auí. El que ve a demostrar el plantejament urbanitzador d'un govern que no valora per a res el seu medi natural, més enllà, torna a dir, de les repercussions econòmiques que es puguen obtindre de la seva destrucció a curt termini. En resum, i per no estendre'm més i deixar passar ja a Facund, un balanç de 2 anys per a compromís d'una majoria absoluta d'un Partit Popular que, torna a dir, ha suposat una gran estafa per a Gandia i els seus ciutadans i que ha incrementat cada dia més la indignació de la gent de forma molt considerable. Bé, bon dia. Bé, un poc per acabar de completar el panorama que ha començat dibuixant Lorena, jo voldria fer referència a 4 aspectes que per a nosaltres són fonamentals i que han contribuït a pintar un panorama tan negre, tan negatiu en els 2 anys de legislatura que s'està
estan a punt d'acabar-se o s'han acabat ara fa poc. Són 4 punts que fan referència, primer, a la situació econòmica, a la greu situació econòmica de l'Ajuntament, a les retallades practicades en aquests 2 anys del govern del Partit Popular, a l'increment abusiu d'impostos que els populars han realitzat i a la política de privatitzacions que s'ha dut a terme. És cert que l'Ajuntament que va heretar el Partit Popular era un ajuntament arruïnat, des d'un punt de vista econòmic, ningú pot negar aquesta evidència. Però també és veritat que el Partit Popular, amb el nivell de despesa que està mantenint actualment, està contribuint de forma molt evident a incrementar aquest nivell de ruïna. Convé fer referència a alguns exemples, a l'adquisició de l'edifici de la Citroën, al Mare Magnum, a la política de grans esdeveniments, que no sabem què costen, a la contractació de 50 càrrecs, una cinquantena de càrrecs de confiança, o al manteniment de 12 regidors amb dedicació exclusiva, més que mai en la història d'esta ciutat. Aquestes mesures, aquestes despeses, estan accentuant la fallida econòmica del nostre Ajuntament. Hem de recordar que devem 208 milions d'euros als bancs. El deute amb empresaris i amb associacions deu estar al voltant de 45 milions d'euros. No podem tornar els diners que els bancs ens van deixar ni pagar-ne els interessos. I així continuem gastant en coses supèrflues com si res no havia passat. Per tal de mantenir aquest nivell de despesa, algú ha d'haver-ne patit les conseqüències, i aquest algú és el conjunt de ciutadans i ciutadanes de Gandia. Com? Bàsicament de 2 maneres. Per un costat, suportant les retallades abusives en els serveis municipals bàsics que s'han aplicat, i en segon lloc, veient com pujaven de manera desproporcionada els impostos. Així, en el pressupost del 2013 ja vam poder percebre cap a on es dirigien aquestes retallades. Per un costat, la disminució del 30% de les partides del pressupost destinades al benestar social, o la desaparició de la partida que anava dirigida a les polítiques de cooperació internacional. A més, podem afegir el 50% de la disminució de les partides en el Departament de Cultura, o el 75%, i acaba ja en xifres, de disminució de partides per a la compra de llibres destinats a les biblioteques municipals. Són alguns dels exemples. I d'altra banda, vam assistir a la major pujada d'impostos que mai havia viscut la història d'esta ciutat. Increments del 25% de l'impost de circulació de vehicles, del 95% de l'impost de circulació de ciclomotors i motocicletes de baixa cilindrada, del 21% de l'impost de l'IBI, del 30% de la taxa de recollida de fem o les pujades en els preus públics de serveis esportius i de la Universitat Popular de Gandia. Tot això, unit a la política de privatització de serveis municipals lligats al món de l'educació i de la cultura, ahí estan les escoles infantils i el Teatre Serrano, ens ofereixen una idea clara que voldria resumir per anar acabant ja en 2. Primer, no tenim en falta una total i absoluta desaparició de sensibilitat social, si alguna volta en va tindre, del Partit Popular, i en segon lloc, també volem accentuar en el fet que els populars estan governant, des del nostre punt de vista, per a una minoria de ciutadans de Gandia, per a la minoria que participa de la seva forma d'entendre aquesta societat i que es veu beneficiada de les decisions que el govern municipal està prenent. Dit tot això, com a conclusió de les dues intervencions, hem de desvelar que el nostre gran objectiu, del grup municipal de Bloc Compromís en aquesta legislatura, en els 2 anys que queden de legislatura, ha de ser el de continuar desemmascarant el Partit Popular. Un partit que, com ha dit Lorena al principi de la intervenció, ha estafat l'electorat i està fent just el contrari del que deia en el seu programa que faria. El nostre objectiu no pot ser un altre que d'intentar evitar que el Partit Popular continui governant aquesta ciutat més enllà de les eleccions del 2015. Considerem que la salut econòmica, la salut cultural i sobretot la salut democràtica de Gandia ens ho demanen de forma insistent i esperem el nostre grup estar a l'altura de les circumstàncies.